I avui serà un gran dia. Hermann Hesse, en el seu llibre Viatge a l'Orient, explica una història d'un grup de viatgers que emprenen un viatge místic a la recerca de la veritat definitiva. Aquest grup de viatgers van acompanyats d'un servent que es diu Leo. El Leo és el que s'encarrega de les tasques més bàsiques pròpies del servent. Però resulta que, a més d'aquestes tasques bàsiques, s'encarregava també d'atendre aquells que no es trobaven bé, de parlar amb els que estaven més cansats, fins i tot desesperats per problemes que es trobaven en el camí. Els explicava històries, els cantava amb les llargues caminades, etc. La història es va desenvolupant amb molts problemes, amb molts entrebancs, i tot i que els protagonistes no semblen adonar-se'n, quan el Leo no hi és, discuteixen, no saben continuar, tenen problemes d'estabilitat sentimental, es desmunten degut a les dificultats. En realitat, és que l'autèntic líder de l'expedició és en Leo. El Leo, el servent, és el líder és el servent. Hermann Hesse va escriure diversos llibres i novel·les, alguns d'ells enllaçant alguns dels protagonistes, i es repeteixen en els diferents llibres, en Siddhartha, Narcis i Goldmund, L'últim estiu dels Clinsor. Aquests tres i El viatge a l'Orient els podeu trobar a les vostres llibreries en català. Totes són històries bastant contundents, denses, amb un rerefons interessant. En anglès, el servant leadership, lideratge del servent o lideratge de servei, ha existit sempre, però històricament els lideratges que s'han donat més a conèixer han sigut els lideratges més autoritaris, i dels que s'ha escrit més cosetes són dels líders més autoritaris, i per tant en tenim ara actualment més exemples. Aquest llibre, El viatge a l'Orient, és un dels llibres en què s'elogia de forma indirecta la figura del líder servent. Alguns filòsofs com Lao Tzu ja en parlaven fa molts anys, o fins i tot llibres com la Bíblia el deixen entreveure el lideratge del servent. Però no es va ser fins a l'any 70, en Robert K. Greenleaf va escriure un assaig que es deia The Servant as a Leader. Va ser el primer que ho va descriure i ho va posar en un títol. L'any 70, no estem parlant d'un tipus de lideratge nou, d'un invent d'ara de fa 4 dies. Hi ha molts estils de lideratge, molta literatura d'habilitats directives, i segurament tu tens el teu propi estil, n'hi ha de millors, n'hi ha de pitjors, no n'hi ha cap de perfecte, molts de bons. Per tant, tingues en compte que el lideratge del servent no té per què ser el teu tipus de lideratge, però en pots treure moltes coses bones. En Greenleaf, la seva frase de capçalera era "The great leader is seen as a servant first". Aquesta frase ho resumeix tot, i segurament podríem acabar aquí el vídeo, però ja que m'hi poso. El model de lideratge del servent és un model que posa els altres a primer nivell de prioritat. Emfatitza donar servei als altres, fa una visió més holística de la feina, més horitzontal, més basada en la cooperació, en la decisió col·lectiva. Els models tradicionals són més piramidals, i aquí el que fa és invertir, o millor dit, aplanar aquesta piràmide per donar el màxim de valor a tot l'esglaonat de la piràmide. Greenleaf, per tal de desenvolupar el seu mètode, va crear el Centre Greenleaf pel lideratge del servent, una mena d'institut. Va treballar de consultor en moltes empreses, el que ara diríem un coach, ajudant a desenvolupar aquest lideratge en totes les empreses en què el van contractar. No va ser fins a l'any 98 que una persona molt afí a ell i dintre del Centre Greenleaf, en Larry Spears, va fer un resum més aplicable de les idees de Greenleaf i va crear les 10 característiques del líder servent, que són les que veurem ara. La primera, escoltar. La comunicació és molt important. Com a líder és especialment important escoltar més que parlar. Cal buscar les eines de comunicació adients. Un cafè,
una passejada. Ara es parla molt d'escolta activa. Doncs això. 2, empatia. Per arribar a entendre les situacions i empatitzar amb els altres, hem d'aconseguir entrar en aquell punt de vista únic de cada persona, i això sovint ens costa molt d'entendre, posar-se al lloc de l'altre. No cal patir les conseqüències de l'altre per empatitzar. Empatitzar no és plorar quan l'altre plora, és entendre per què plora. No és riure quan l'altre riu, és entendre per què riu. Per tant, treballem aquest empatitzar, tenir les conseqüències per entendre la seva situació i fins i tot potser entendre el seu comportament donada aquella situació. 3. Curació. Greenleaf defineix la curació make a whole. La traducció seria reparar, restaurar. No estem parlant de salut, estem parlant d'aquest acompanyament més global. Potser hauríem de parlar més de coaching, de mentoring, que de pròpiament curació. És un lideratge basat en les relacions. Avui parlaríem potser de benestar. 4. Atenció al loro. Cal conèixer l'entorn, cal conèixer l'equip i ser conscient de les oportunitats i l'impacte que pot tenir aquest equip i aquestes oportunitats. Sense estar atent, sense conèixer aquest bloc, no ens perdrem coses. 5. Persuasió. El líder del servent utilitza les més habilitats personals per poder influenciar l'equip, col·laboradors, aconseguir els objectius de l'organització a través d'aquest consens. 6. Conceptualització. El líder té la capacitat de conceptualitzar una visió de futur. És capaç d'entendre la situació que hi haurà, fer una perspectiva d'una situació que encara no existeix, simular-la, que és conceptualitzar-la, i poder donar solucions per avançat, encara que no hagi aparegut. Avança solucions. 7. Predicció, que és diferent a la conceptualització. La predicció es basa en els seus aprenentatges, en el know-how que tenim, i això ens permet, a través de bola de vidre, però amb els nostres aprenentatges, avançar-nos a situacions de futur. 8. Responsabilitat. No tothom vol ser líder, perquè per ser líder s'ha de ser responsabilitat, i implica la responsabilitat d'una part de l'organització, o de tota, i de les persones que formen aquesta part. 9. Compromís al creixement. El secret està, i ho dèiem bastant al principi, en donar suport als altres, fer que els altres creixin, aconseguir que cada un creixi més en equip del que ho hagués pogut aconseguir mai de forma individual. Això fa que el grup, això fa que el ramat sigui molt més potent. I 10. El sentiment de comunitat. És l'habilitat que permet, a partir d'uns valors, facilitar la creació d'un sentiment de comunitat que va més enllà de les fronteres de l'empresa, de comunitat, d'ecologia, de societat, d'entorn. Aquests 10 punts, que es van escriure fa més de 20 anys, són plenament actuals avui. Les paraules noves com proactivitat, escolta activa, intel·ligència emocional, empoderament, ètica empresarial, pla de carrera, responsabilitat social corporativa, però són els mateixos conceptes. Interessant, no? Però compte, que no tot són flors i violes. Fer un canvi radical d'estil de lideratge no és bo, mai. El lideratge del servent i tots els lideratges més basats en donar poder a l'equip, tots els lideratges més d'estructura horitzontal, requereixen formació i acceptació de responsabilitat per part de l'equip. I sovint aquest no s'adapta. Aquestes situacions estan sovint en canvis generacionals, on la nova direcció vol donar més capacitat a l'equip i es troben que integrants d'aquest equip no volen aquesta responsabilitat i prefereixen seguir amb un treball més passiu sense proactivitat. Necessitem que tot l'equip sigui líder, que tot l'equip tingui en compte aquests 10 punts que hem dit, per tal que el líder no necessiti sobresortir. No necessitem un líder que intenti sobresortir, sinó un líder que doni suport als altres, que creï aquesta estructura, que l'estructura en si sigui líder i així aquest ramat es mou a més velocitat. Però no perquè sigui difícil hem de deixar d'intentar-ho o hem de frenar, perquè val la pena.
Hi ha tants estils de lideratge com persones, per tant, tu com a líder agafa els punts de millora que es puguin servir, que et puguin ajudar i adapta'ls a la teva forma de fer. El Leo és el nostre exemple d'avui, només és això, el Leo. Nosaltres no som el Leo. Gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat, aquí sota. I si encara no estàs subscrit, subscriu-te i no et perdràs el proper vídeo. No ho dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú i ja saps totes les novetats a bartu.cat. Cuida't!